Bueno, jo la primera volta que em vaig enamorar d'una dona, lo primer que vaig pensar és ¿per qué a mí? Llegué con un tutú rosa y un gorro rosa y me decían que parecía un mariquita. Claro, jo em donava compte que la gent ho notava. Eixe aire que respira, no? En les bromes, en els comentaris. Quan estàs creixent fa mal. Ay, mira, porta moño curt, pues ya está, este es el tío. La persona que recurrentment me pregunta ¿y la novieta? ¿Cómo va la novieta? Ay, no, yo si hubiera un tío, hubiera fet una vida de hetero. No sóc hetero. Que assumís que només hi ha una manera d'existir és el que et fa sentir-se recular i sentir-te més sol. Li vaig contar a una amiga la meva situació. Quan m'ho va dir, jo li vaig dir, jo ja ho sabia. Aleshores era un camí entre algo súper xulo, que era enamorar-se, i rechaç absolut. I m'ha dit, això és perquè cap de tio t'ha follat bé, joder. El dia que el trobes, realment te n'adonaràs que no t'agradava aquesta xica. Y al final yo me harté y les dije, solo somos amigos y si queremos podemos ser lo que queramos, no lo que vosotros digáis. Em vaig alegrar perquè m'ho va dir. Per ella i per mi. Quan tu eres tolerant i eres feliç en tot tipus de gent i respectant totes les formes d'amor que pots trobar-te, tu vas a ser més feliç. Hi ha infinitat de maneres vàlides, precioses y boniques de estimar y de viure. Y no hay un hombre y una mujer en una pareja de dos mujeres. Hay dos mujeres que se quieren y ya está. Mai he viscut l'amor intersexual diferent. De pensar que la teva manera de viure o d'existir no té cabuda en el poble, és a dir, que te n'has d'anar o t'has de buscar la vida. La gent notava que hi havia algo raro. Pues raro, todos son raros y no tu cal te bleda. Meus pares em van ajudar, però ells no sabien buscar ajuda perquè jo estiguera bé. Al col·legi, a la família, ahí és on es fa la placa base de la tolerància i de la felicitat. Ens hem fet una fortalesa, ens hem fet fortes. Tota la gent busquem la felicitat per camins diferents. La felicitat, jo estic segur que la trobes en tu mateix i en les teves decisions. Simplement pots començar a viure com vull viure. Si vull estar en un xic, estic en un xic. Si vull estar en una xica, estic en una xica. Respecta, estima i és una riquesa que existisca gent com tu i com nosaltres. Tota la vida m'he reconegut així. L'amor sempre és correcte, siga de la forma que siga. Llevar esta falda y este sombrero fucsia sí que es diversión. Estic molt orgullosa de la meva filla. I jo de ma mare. Si ella es feliz, puede estar con quien quiera. A mi em fa feliç que tu sigues feliç. Yo soy visibilidad. Jo soc llibertat. Els nostres fills i les nostres filles també són lliures. Jo soc tolerància i soc llibertat. Jo sóc feliç. Jo soc respecte. Jo soc tendresa. Els nostres fills i les nostres filles són visibles. Jo també soc diversitat. Sigues tu. Jo soc fortalesa. Jo soc sensibilitat. Sigues lliure. Jo soc diversitat. Jo sóc el que es veu. Soc el poble unit per la tolerància. Som mares, família. Yo soy el home del tutú fúcsia. Jo també soc poble. Jo també soc poble. Jo també soc poble. Jo també soc poble. Jo soc poble. Jo també soc poble. Jo també soc poble. Per això jo sóc l'exemple de l'exemple de l'exemple. Els fets de la nit que avui no deixen que hi hagi un demà. El no ser que primer és un
tampoc de mi, que no és de ningú, ni de tu, ni tampoc de mi, que no és de ningú, ni de tu, ni tampoc de mi, que no és de ningú, ni de tu, ni tampoc de mi.